Venga, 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 venga. ¡Tope, tope! Venga, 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 molt bé, molt bé, molt bé, vinga, va, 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 va. No, se acuerda que no. ¡Puntito! Va, Rosa, tope, tope! Va, Txell, molt bé, som-hi, som-hi! Vinga, Gemma, va. Agafa't aquí, vinga, va, que no se'n vagi, vinga, que la tens. Ahora va. Sí, ahora. No, ahora viene. Sí. Muy bien, Judith, muy bien. Vale. Va, Rosa, tope, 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 tope! Venga, ahí, que la pillas, que las tienes ahí a la línea. ¡Ánimo! Venga, Miriam, ánimo, el último esfuerzo ahí, venga! Va, Judit, aprofita la baixada per enganxar-les, va! Ale, Judit! Va, molt bé, tope, tope, tope! Va, Txell, molt bé! Ale. Venga, ya se acaba, La Roses del València de Remar es proclama campiona de Catalunya. Segon lloc per Jacqueline Martín, del Barça. I la seva companya d'equip, la Judit Pla, que fou campiona l'any passat a Vic. Aquest any tercera. Enhorabona, Judit, molt bé. Sisena la Txell.
cridant a l'Anna Millán, la Núria Massí. Aneu-vos apropant a la zona del pòdium. I les teniu: Rosa Morató, Jacqueline Martín, Judit Pla, Eva Arias i Núria Puig. Un aplaudiment ben fort per totes elles, molt bé. Esperem que us hagi agradat el circuit i que repetiu algun any a Canovelles encara que no sigui campionat de Catalunya, eh? Estem parlant d'equips. Doncs el circuit era bastant exigent, no? Manresa, Era una volta també de podem pujar, eh? I hi havia bastanta pujada, però bé, comparat amb ahir vam venir i el circuit estava molt enfangat i avui ja estava millor. Campió Barça.